Ara fa poc més de 25 anys que l'estació d'esquí nòrdic de Tavascan, situada a l'extrem nord de la demarcació de Lleida, també es va convertir en estació d'esquí alpí, amb l'adquisició i col·locació d'un telecadira de 2 places de 2 quilòmetres de longitud i 500 metres de desnivell. Aquest telecadira no sols permetia esquiar per les seves pistes, sinó també per tot el seu voltant, on hi ha grans pales i boniques canals. De fet, amb nevades generoses, Tavascan ha esdevingut un paradís de l'esquí fora pistes. La temporada 1998-1999 es va instal·lar un remuntador a la zona mitja per facilitar l'aprenentatge dels debutants. A part de l'esquí alpí, continuava oferint esquí de fons amb un circuit de 17 quilòmetres, recorreguts amb raquetes i els serveis bàsics de tota estació, com és lloguer de material i menjar al refugi Pleta del Prat, en un ambient totalment familiar. El més peculiar ja llavors és que Tavascan aconseguia oferir tot el seu domini esquiable sense disposar de cap canó de neu, quan altres estacions tenien problemes. Malauradament, l'augment de les temperatures fa que actualment cada cop sigui més difícil, però fora d'això, l'estació pràcticament no ha canviat gens en aquests darrers 25 anys, mantenint el mateix esperit inicial de centre de muntanya.